Ara us explicarem el joc Còctel de lletres. Conté 2 taulers, 2 abecedaris grocs, 2 abecedaris taronges, 12 targetes de joc i les instruccions. Es pot jugar de 2 a 8 jugadors. L'edat recomanada per jugar és a partir de 7 anys. Una partida pot durar 20 minuts aproximadament. Per guanyar cal ser l'equip del còctel de lletres que acabi amb més encerts. Comença l'equip que tingui el jugador amb el primer cognom segons l'ordre alfabètic. Al principi de tot s'han de fer 2 equips i a cada equip s'ha d'escollir una persona que llegeixi les targetes de pregunta que respondrà a l'altre equip. S'ha de repartir un tauler de joc a cada equip i un abecedari de cada color. S'utilitzaran els triangles grocs pels encerts i els triangles taronjos pels errors. Per començar a jugar, la persona que llegeix la targeta de preguntes comença a llegir-la per ordre alfabètic. Si l'equip que contesta encerta la resposta, es posa un triangle groc amb la lletra corresponent i continua responent. Si l'equip que respon erra la resposta, es posa un triangle taronja amb la lletra corresponent i es passa el torn al següent a l'altre equip. Si l'equip que contesta no sap la resposta, diu còctel de lletres, es deixa l'espai de la lletra corresponent buit i es passa el torn a l'altre equip. I quan li torna a tocar, deixa aquella lletra sense fer i passa a la següent. I quan torna a començar per respondre els buits en blanc, ha de respondre per la força. Guanya el que té més encerts.